Bona tarda, bon vespre. President de la Diputació, director general d'Ordenació de Territori i Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, degana del Col·legi d'Arquitectes, futur degà, membres del jurat, arquitectes, promotors, amigues i amics, sigueu molt benvinguts a la 24a edició dels Premis d'Arquitectura organitzats per la demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes. Ens fa moltíssima il·lusió, després de 2 anys complicats, poder tornar-nos a reunir aquí, a l'edifici de la Pia Almoina, de manera presencial, en un acte que des de fa temps ha esdevingut la festa de l'arquitectura de les comarques de Girona. Però no hem volgut perdre l'expansió per tot el territori que ens va oferir la virtualitat de l'edició anterior. I per aquest motiu hem fet que les obres seleccionades sortissin del col·legi per arribar per primera vegada a totes les capitals de les comarques gironines. Celebrem poder posar en valor l'excel·lent feina dels nostres companys i companyes, que es visualitzen a través de les 119 obres presentades, que ens demostren la salut de la qualitat arquitectònica a Girona i fan visible el que els arquitectes poden oferir a la societat per millorar les nostres ciutats i la qualitat de vida de les persones. L'acte estarà conduït per la vocal de Cultura de la Junta Directiva, Sílvia Mosquera, a qui li agraïm l'esforç i dedicació de tot un any per arribar al dia d'avui, i evidentment a tot el que vindrà amb les exposicions, conferències, visites. M'agradaria també posar en relleu la feina del jurat, la seva professionalitat, rigor i qualitat, però sobretot la bona disposició i generositat en els 3 intensos dies de visites i les deliberacions posteriors fan que siguin un actiu molt important per a aquesta celebració. Gràcies a la presidenta Isabela de Rentería i a les vocals Montse Nogués i Marta Benedicto. Vull agrair també el suport de les entitats públiques i privades que col·laboren amb nosaltres i que ens ajuden a parlar d'arquitectura, a difondre l'arquitectura i, per tant, a fer cultura. Finalment, destacar especialment els autors i els promotors de les obres que s'han presentat, que han sigut seleccionades, i felicitar anticipadament a tots aquells que sereu premiats. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquest vespre tan especial per nosaltres. Si us sembla bé, tanquem els llums i comencem. Després de la benvinguda del president de la demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, donem pas als parlaments institucionals. Demanaria a la degana del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la senyora Assumpció Puig, a qui agraïm la seva dedicació al capdavant de la institució en aquests darrers anys, que s'acosti al faristol per dir-nos unes paraules. Moltes gràcies. Bé, benvinguts i benvingudes a una nova edició més dels Premis d'Arquitectura de Girona. Vull saludar les autoritats que avui ens acompanyen, començant pel president de la Diputació, el Miquel Noguer, i els també membres de les autoritats que estem aquí, l'Agustí, el Pere, però també els regidors i regidores de l'Ajuntament de Girona i també especialment a tots aquells patrocinadors que fan possible aquests premis. Dit això, permeteu-me que incideixi en el fet de que es tracta d'una edició més, la 24. Aquesta edició el que vol dir és que aporta en el seu contingut i recorregut visió i perspectiva.
El fet que avui celebrem aquesta nova edició d'aquests premis confirmen aquesta tradició. Però també, sense cap mena de dubte, hem de dir que aquest dia ha esdevingut la festa de l'arquitectura de les comarques gironines i només cal veure el goig que fa aquesta sala plena de gent. Aquests premis són ja identitaris del Col·legi d'Arquitectes, de la demarcació de Girona i del Centre Obert d'Arquitectura. Però penso que la idiosincràsia i prestigi que tenim en l'arquitectura de les comarques gironines és molt, o aquests premis estan molt lligades a aquesta qualitat de l'arquitectura de les nostres comarques. I ho tenim doncs, des de diferents focus, però ho veiem any rere any doncs, com s'estan aportant en aquests premis maneres i noves visions d'entendre l'arquitectura. Per tant, els premis tenen identitat pròpia. Ho són perquè estan deslocalitzats. Això és important. Són premis que no són només de Girona o de la zona més centre de Girona. Són premis que estan repartits a totes les comarques, estan descentralitzats. Es percep tota la diversitat, tota la manera d'entendre la visió i com ens col·loquem en el lloc i com fem arquitectura en el paisatge. I això crec que és molt important per aquest model de col·legi que tenim nosaltres, que és el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i que, per tant, estem presents en 11 llocs, en 11 ciutats, en 11 seus a tot Catalunya i això fa que tinguem una proximitat amb aquesta arquitectura que es fa a tot el nostre entorn. Aquesta consciència de territori, de paisatge, de lloc, es veu a tota la diversitat de projectes que tenim, que és molta. Hi ha aquest amor pel paisatge que traspua. I això de la diversitat és remarcable. Hi ha diversitat de programa, d'escales, de maneres de tractar-los. Hi ha diversitat d'arquitectes, d'edats, de sexe, de maneres d'exercir. I això vol dir que és una professió viva i molt viva. I jo, mentre la represento, n'he estat sempre molt orgullosa. I tota aquesta professió s'estima el lloc, el paisatge i aquesta cultura, perquè ja ho ha dit en Marc, però ho diguem sempre, perquè l'arquitectura és cultura. I la de Girona és pròpia i potent. Hi ha un gran nivell de projectes i, per tant, jo ja us dic, no importarà tant qui ha guanyat com que guanyar haurà estat complicat perquè el nivell és altíssim. I agraeixo ja a les 3 arquitectes jurades perquè segur que ho han tingut difícil. Bé, després podreu gaudir de l'exposició que per cert està en els carrers, com ha dit en Marc, i crec que és un encert molt important. Aquesta vegada s'ha fet l'esforç d'estar a totes les capitals de les comarques i per tant la presència al carrer en aquesta difusió de l'arquitectura és un encert i és algo que tenim que tenir amb continuïtat. Per tant, no voldria allargar-me més. Benvinguts a una edició més, que vol dir aquesta tradició tan important, aquesta festa, amb alegria i d'entrada també a tots els que finalment guanyeu, doncs felicitacions, però també tornar a dir que el nivell és molt important i que per tant estar seleccionat ja és molt. Gràcies a tots i la Sílvia. Gràcies, Degana. Ara demanaria al senyor Agustí Serra, director general d'Ordenació del Territori i Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, que ens dirigís unes paraules. Molt bé, moltes gràcies i bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, evidentment, saludar el president de la Diputació, a la degana del Col·legi, en fi, a totes les autoritats, a tots els companys i companyes, perquè si algú no ho sap, jo també soc arquitecte, i per tant, doncs, en fi, i sobretot, doncs estic molt content de que ens puguem retrobar un any més amb aquesta gran festa.
En fi, ja sé que avui venim doncs, a saber i a conèixer i a saber, diguéssim, els premiats, els finalistes, etc, etc, però deixeu que aguantar una mica aquesta estona, diguéssim, des del punt de vista institucional. I això volia fer-ho, primer de tot, fent un gran agraïment, un molt bon agraïment a una persona que durant molts anys, i especialment en aquests darrers 4 anys, diguéssim, ha estat una actora importantíssima en la nostra professió, com és la degana, l'Assumpció Puig, que ara en breu doncs, deixarà de ser degana, i també aprofitar la meva més sincera felicitació al Guim Costa doncs, per assumir aquest important i complex repte. No? I també aprofitar doncs, el Marc, el fet de que, en fi, estigui 4 anys més doncs, al capdavant d'aquesta demarcació, que realment doncs, en fi, és una demarcació d'èxit, com avui es pot demostrar. No? De fet, aquestes felicitacions s'han de traslladar al conjunt del Col·legi d'Arquitectes de Girona per promocionar això, la bona arquitectura no? de tota la demarcació i sobretot per premiar els professionals i també els pobres promotors que en algun cas doncs, també han de ser premiats de la mateixa manera no? i que fan possible doncs, aquesta excel·lent arquitectura, aquest bon moment de la nostra arquitectura catalana. Una de les obres, o sigui, unes obres premiades i finalistes que a banda de les seves virtuts formals donen respostes adequades i satisfactòries als temes que ens preocupa com a societat. L'accés a l'habitatge, a les condicions dels espais amb bones condicions d'habitabilitat, la sostenibilitat en l'ús dels recursos materials, l'eficiència energètica, la integració en el paisatge, l'espai públic de qualitat i accessible, la regeneració dels espais i donar-ne nous usos i la nova vida. Una arquitectura realment expressiva, amb capacitat d'influir en la millor dels espais en què vivim, que fa sempre més del que se n'espera i amb la que ens sentim identificats. Deixeu-me dir que des del govern de la Generalitat de Catalunya intentem estar o volem estar cada cop més compromesos amb aquesta arquitectura de qualitat. En fi, nosaltres en aquests moments, des de la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme, que jo represento, doncs diguéssim, és una àrea que permet explotar les sinergies i les estretes relacions entre l'arquitectura i l'urbanisme, entre els elements específics, el paisatge urbà i el context general. Deixeu-me donar-vos una premissa. Segurament, doncs, no sé si es farà públic la setmana que ve o d'aquí 2 setmanes, però la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme serà Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme i Arquitectura. Entenem que aquest joc entre diferents escales, des del planejament urbanístic fins al detall constructiu, és essencial per aconseguir el benestar de les persones, que alhora suposa un repte que requereix de gran sensibilitat i encert. De fet, amb el reglament de la llei de l'arquitectura, que estem en aquest moment treballant i que estem doncs, redactant amb la més estreta col·laboració amb el Col·legi d'Arquitectes, tindrem un element molt important per a fomentar i difondre aquesta bona arquitectura a nivell de país. De fet, ahir es va entregar el Premi Nacional d'Arquitectura el 2023 i ja us puc anunciar que crearem el Premi Nacional de l'Arquitectura Catalana. En fi, en definitiva, tots plegats confluïm amb una idea: apostar per una arquitectura que garanteixi i promogui aspectes intangibles com són una vida digna i de qualitat i una actuació amb responsabilitat cap al nostre entorn. Res més, felicitar-vos a tots, els que sou finalistes, els que sereu premiats, a tota l'organització i a tot l'ofici, el qual doncs, hem estat capaços, diguéssim, de superar, en fi, superar-nos el dia a dia i que doncs, amb les mostres que veurem aquí doncs, són una bona mostra d'aquesta millora, d'aquesta qualitat i de, sobretot d'aquesta excel·lència. Moltes gràcies.
convidem a pujar el president de la Diputació de Girona, el senyor Miquel Noguer. Moltes gràcies. Bona tarda, vespre. Ara ve quan un és l'únic que no és arquitecte que li toca parlar. Per tant, això o pot ser molt complexa o gens, no? Però en tot cas, moltes gràcies per la vostra invitació, Marc. També doncs, agrair a tots vostès el fet que estiguin aquí i alhora també doncs, saludar-vos a tots, el director general, el director dels serveis territorials, la degana sortint, el degana entrant, tot un repte això, no? I també el president del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, Girona, i tots vostès doncs, que ens acompanyen i que sobretot també tots els arquitectes avui, que és la vostra, que és la seva festa. Jo per no ser arquitecte, la veritat és que aquest any, jo sóc alcalde de Banyoles també, i per tant aquest any és l'any dels arquitectes també a casa nostra, perquè vam fer un 5 cèntims que en diguem nosaltres, unes jornades dels arquitectes Riera, Moner en vida, malauradament ara és mort, Figueres, Masgrau, no? I ara podeu veure una magnífica exposició de Mias també doncs, a la ciutat. Per tant, en Marc em va entrenant, perquè diu, hem de fer, perquè quan vinguis al Col·legi d'Arquitectes, doncs en tot cas entenguis una mica més del que és l'arquitectura. No? Però no és la primera vegada que vinc aquí. En tot cas, també estem molt contents, precisament, des de la Diputació, de treballar conjuntament amb el Col·legi d'Arquitectes en moltes coses, perquè tenim convenis per diverses coses i entre elles també per la col·laboració en aquesta festa. També, avui ens sentim tots bé perquè això tan ple i sense mascareta vol dir que tornem a la normalitat. L'any passat ho fèieu per etapes i fa 2 anys no es va poder fer. Per tant, en comptes del 24, probablement aquest any fos el 25, no? Perquè el del 20 el vàrem saltar. De fet, amb la pandèmia l'única cosa que no ens hem saltat són els anys. Tot el demés ho hem saltat, perquè ens hem passat dos anys sense que no... Ens hem quedat tancats gairebé a casa i en tot cas però els hem fet els anys. Si havia que hagués parat i haguéssim tots tornat... Però no, són 2 anys més grans tots plegats. Escolta'm, jo només els hi vull posar de relleu, perquè en tot cas d'arquitectura no en puc parlar, però en tot cas que també les institucions públiques col·laborem activament, o vostès també col·laboren amb les administracions i nosaltres amb les administracions, perquè tots hem de tenir arquitecte, no? Tots hem de tenir arquitecte. I tots hem de procurar perquè les nostres ciutats, els nostres pobles, les nostres viles brillin i es facin les coses bé. I vostès hi tenen part de culpa amb això. I per tant, avui 119 projectes de 46 seleccionats vol dir l'ambició dels arquitectes de casa nostra i del conjunt del país, per què no dir-ho? També destacar potser doncs que més enllà del que seria l'arquitectura tradicional o de l'estètica, procurem per moltes més altres coses, la sostenibilitat, l'estalvi energètic, la reducció de petjada de carboni, la reducció de l'energia, tot això ho contemplen el que vostès fan. I si no ho contemplessin, ara actualment ho tindríem molt més complicat del que ho tenim, segurament. No? I també, per què no dir-ho, avui manquen arquitectes. A mi m'ha quedat desert una plaça fa poc, no? Per tant, és veritat, no? La veritat és que, com tots, els arquitectes han passat una època de crisi, però avui no, no? Avui el sector públic i el sector privat tiren, no? I tiren de valent, no? Perquè de projectes tots els ajuntaments, tothom en té. Però de projectes públics també n'hi ha molts per fer i s'està projectant molt públicament. I per tant, també això és bo, perquè vol dir que si els arquitectes tenen feina, la societat avança, la societat tira, la societat funciona. I aquest és un valor que moltes vegades ho comentem amb Marc. Escolta, com aneu? Tenim molta feina. Doncs funciona bé. El país. Estem parats. Doncs el país no funciona bé. I aquest és un termòmetre que amb la seva professió doncs això també denota com està, quin pols té el país. I per tant,
vostès són necessaris, i són necessaris en tant que ens ajuden a fer un país millor, però també ens ajuden a tenir a que les ciutats tinguin aquella ordenació i tinguin aquella infraestructura que han de tenir. I per tant, i moltes vegades els alcaldes ens hi barallem amb els arquitectes, ens hi barallem, per lo bo i per lo no bo, però ho fem. Però això també ens ajuda a avançar, ens ajuda a avançar en positiu, no? I d'aquí n'hem de treure les conclusions positives, perquè serveixen precisament per fer unes viles, uns pobles i unes ciutats molt millors. Aquests premis, que és la seva festa, encantats de ser-hi, encantats de participar-hi, i aquests premis també són un pols. Si hi ha poca gent, malament. I si n'hi ha molta, tot i que el premi són els que són, però molt bé, com deia la degana, perquè això demostra que el col·legi, que el món de l'arquitectura i que en definitiva que el país és viu i avança. Per tant, per molts anys i moltes gràcies. Moltes gràcies. Comencem amb els Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona 2022, on s'han presentat un total de 119 obres acabades entre els anys 2020 i 2021 i que han abordat diverses escales de treball, entorn, formes d'intervenció que han estat escrites a quatre categories. Per una banda, arquitectures, amb obres de nova planta, reformes i rehabilitacions, interiors, amb obres on l'accent recau en el tractament de l'espai interior, paisatges, amb obres en espais urbans, com carrers, places i en espais naturals, parcs o jardins, i efímers, amb obres de durada limitada, com exposicions, muntatges o escenografies. Abans de continuar, voldria presentar-vos el diploma que es lliurarà als autors i promotors seleccionats i premiats. En aquesta edició, volem retre homenatge a l'estimat arquitecte banyolí Jeroni Moner, amb la reproducció d'una perspectiva del projecte Casa d'Ilmer Ros a Usall, que forma part del conjunt de petits dibuixos que encara podeu veure a l'exposició sobre el fons arxiu a la Sala de la Cova. Passem ara a descobrir les obres premiades amb el premi que atorga la ciutadania mitjançant el vot electrònic, que enguany ha tingut una gran participació amb més de 5.000 vots repartits entre les 119 obres presentades. El Premi de l'Opinió és per Casa a Palau, d'Àlex Civils. Habitatge ampli en superfície, ampli en programa. Una oportunitat per revisar objectius. Prevaldrà la vida, funció i tradició. Pretén ordenar un programa domèstic complex, ser acurat en els espais i no ser mai ostentós. S'intenta ser precís en la implantació. El pretendent transversal facilita la disposició dels diferents nivells i permet projectar un únic espai a planta noble de relació distribució longitudinal. Perpendicularment i en diferents seqüències es componen de forma lineal i repetitiva espais ocupats domèstics, buits enjardinats, patis, coberts, terrasses o porxos. Del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la senyora Assumpció Puig, a l'arquitecte Àlex Civils Encesa i els promotors de l'obra. Àlex, si vols dir algunes paraules, podem passar el micro.
Donem pas als premis atorgats pel jurat d'aquesta 24a edició. Hem tingut el plaer de comptar amb un jurat excepcional format per tres arquitectes vinculades a l'exercici de la professió i a la docència. La senyora Isabela de Rentería, arquitecta i professora de l'Escola d'Arquitectura de La Salle, que ha actuat com a presidenta. La senyora Montse Nogués, arquitecta amb despatx a Girona i patrona de la Fundació Arquia com a vocal. I la senyora Marta Benedicto, arquitecta fundadora de Cierto Estudio, també com a vocal. Un jurat que ha actuat amb total imparcialitat, rigor i seriositat en l'elecció de les obres seleccionades i premiades, amb qui he tingut el plaer de compartir tres dies intensos de sessions de treball, de visites, de viatges i deliberacions. Ha sigut un luxe, primer de tot. Agrair al Col·legi d'Arquitectes la invitació, perquè és un luxe visitar tants d'edificis tan bons d'arquitectura. Tindre l'oportunitat de compartir, visitar tots aquests llocs tan preciosos amb l'organització, amb les companyes. M'ha agradat moltíssim poder compartir aquests tres dies amb tots vosaltres i amb les meves companyes de jurat. De poder compartir el que pensem cada un de l'arquitectura, com està l'arquitectura, i per mi han sigut com unes vacances meravelloses que potser aquest moment necessitava o que tots necessitem un moment donat, i amb això sí que agraeixo molt al col·legi l'oportunitat de poder haver estat aquí. Bueno, doncs per mi, per nosaltres, és un privilegi que ens hagueu convidat. Ens sentim super agraïdes. Ha sigut molt intens i cada dia com hem donat tota la nostra energia per veure totes les obres amb la millor mirada possible, sobretot amb el Col·legi de Girona. Us vull agrair, no?, molt com ens heu rebut, on ens heu portat, com ens heu cuidat, perquè ens heu mimat, i això us ho vull agrair molt. Bueno, m'ha semblat molt interessant perquè en general he pogut veure que s'està fent una arquitectura tant en gran escala com a una petita escala, que es té molt present que sigui tot molt vivible, molt impregnada del lloc on està situada, ben construïda, construïda de materials de proximitat, d'una preocupació per la sostenibilitat, i que al final te'n dones compte que s'intenta molt pensar en les persones. És que l'arquitectura s'ha de visitar, o sigui, amb un panel, amb el panel vam veure que el nivell era altíssim, o sigui, que era impressionant. No sabien si podrien arribar a veure totes, però després te n'adones que l'arquitectura s'ha de viure i que quan vas i visites els edificis, les sorpreses són molt grans, perquè són molt millors. Jo he descobert molts arquitectes i molta arquitectura que encara no coneixia, i la veritat és que m'he sorprès la delicadesa de les obres que hem visitat, i crec que he intuït que és una manera de fer de les comarques de Girona, molt en contacte amb els industrials, amb la cura pels materials, pel detall, com acaben les coses, no? com es troba el mobiliari amb l'arquitectura, i això m'ha deixat meravellada. I a més, lo divertit també, anar comentant coses, no? I anar comentant entre nosaltres. Ha sorgit un debat molt interessant de per què t'agradava una cosa, o potser no havies vist una cosa, i l'altre diu, ostres, us heu fixat això com funciona tal qual? I clar, el debat ha sigut molt interessant també.
i bueno, l'experiència d'estar amb la Montse i la Isabela, que són dues pedazo d'arquitectes que admiro molt i que per mi ha estat un plaer estar amb elles i que a partir d'aquí forjarem una relació, estic segura. D'entre les 119 propostes presentades, el jurat n'ha seleccionat 46 dins les categories arquitectures, interiors, paisatges i efímers i ha acordat establir una nova categoria, rehabilitació. Anem a conèixer les obres premiades començant amb la categoria efímers. Categoria efímers. Els seleccionats són... El núvol, de Marina Bermejo. El temps de la memòria, de Pourquoi Pas Architecture. La mare dels ous, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Aura, de Bayona Studio i Mit Studio. Habitare, o llar sense casa, de Bayona Studio. Fontada, d'un parell d'arquitectes, Xevi Rodeja i Clàudia Calvet. Menció del jurat. Habitare, o llar sense casa, de Bayona Studio, Xevi Bayona i Àlex Posada. Intervenció molt suggeridora i imaginativa a la vastitat d'una mitgera. Instal·lació que convida a deixar-se endur pels somnis i aboca records que sempre ens interpel·len, des dels escrostonaments de les mitgeres per donar vida on no n'hi ha. En aquest cas, els autors de l'obra excusen l'assistència a l'acte i els hi farem arribar el diploma. Continuem. El premiat en la categoria efímers és... Fontada, d'un parell d'arquitectes, Xevi Rodeja i Clàudia Calvet. L'utilització d'un element fora de context transforma d'una manera radical un espai obert a l'exterior. Amb un únic recurs, un llum, es defineix un ambient que, amb reminiscències d'una antiga aranya, es converteix en un saló de música a l'aire lliure. Lliura el premi al senyor Miquel Noguer, a Eduard Gallís i Guillem Moliner, d'un parell d'arquitectes, i a Xevi Rodeja i Clàudia Calvet. Si voleu dir algunes paraules, Guillem o Eduard o Xevi. Bueno, com a mínim un agraïment, moltes gràcies al jurat i moltes gràcies a Lluerni, al Festival del Llum i del Foc, per fer-nos confiança com a hortelans de l'any 2020. Gràcies també a Xavi Bayona, que avui no hi ha pogut ser, però que també estava a l'organització. Molt agraïts. Continuem amb la categoria paisatges.
Categoria Paisatges. Els seleccionats són... Serpentí, Canal i Salicorns, de Nablab CN Estudio. 16.13 SCL Santa Clara, de la Gula Arquitectes. 8 Domèstic, de Bayona Estudio. Bon dia, Carme, d'un parell d'arquitectes. El jardí de la casa Zariquiei, d'Estudi Arquitectura Toni Gironès. Plaça de Sant Cebrià a Vilafant, DMF i Diedric. Menció del jurat. El jardí de la casa Zariquiei, d'Estudi d'Arquitectura Toni Gironès. Treball silenciós de neteja, ordre sutil i integració de nous elements que mantenen i potencien les característiques del lloc i del jardí original. Lliura la menció la senyora Lídia Guitart, de l'empresa Plantelec, a l'arquitecte Toni Gironès. El premiat en la categoria Paisatges és... Plaça de Sant Cebrià a Vilafant, DMF i Diedric. Mercè Pagès, Martí Franc i Mariona Llenes. Traçat que integra totes les peces de l'entorn i que no esborra una anterior condició de camp, construint un espai versàtil per al bon ús ciutadà. El paviment, amb la utilització d'un únic material, el rajol, s'adapta fàcilment a la topografia del lloc. El sòl, sorprenentment, adquireix gruix en diversos punts, com una capa superposada amb una certa vocació escultòrica. Lliura el premi al senyor Pere Saló, director dels Serveis Territorials de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya a Girona. Els autors, Mercè Pagès, Martí Franc i Mariona Llenes. Si voleu dir unes paraules. Bueno, donar les gràcies al jurat i també a l'Ajuntament de Vilafant perquè van col·laborar molt amb l'obra i també... Ens ho vam passar molt fàcil, no? Ens ho vam fàcil, ens ho vam passar bé, ens ho vam passar bé fent l'obra i també Construccions Guardiola, que sí, vull dir, amb uns operaris molt bons. Vam aprendre molt, vaja. Continuem amb la categoria Interiors. Categoria Interiors. Els seleccionats són... Reforma interior d'un habitatge del segle XVIII, de Callís Marès Arquitectes. La làmpada d'escala, de Clara Crous Arquitectura. L'eixida, de Ferran López i Mireia Colls.
habitatge a la fàbrica Can Descalç, d'Estudio Alem. Prototip per habitar, de Bayona Estudio. Retaules, de Bosch Capdeferro Arquitectura. Un interior, de Camps Felip Arquitectura. Mencions del jurat. Retaules, de Bosch Capdeferro Arquitectura. Ramon Bosch i Elisabet Capdeferro. Disseny divertit i hàbil d'unes golfes, amb totes les seves connotacions, a partir d'un moblement i una fusteria interior practicables que, com si fos un joc de peces desplegables de fusta, fan possible una transformació radical de l'espai. Un interior, de Camps Felip Arquitectura. Josep Camps i Olga Felip. Elegant joc de transparències entre els espais d'un programa ampli d'un habitatge que agrega vistes creuades en una interessant concatenació d'espais. Treball molt curós en tots els detalls i en el moblement interior. Lliura les mencions interiors al senyor Toni Ferrer, de Brancó Ceràmics, als arquitectes Ramon Bosch i Bet Capdeferro, autors de retaules, i a l'arquitecta Olga Felip, autora juntament amb Josep Camps, d'un interior a Girona. I els promotors de les obres també s'hi estan a la sala. El premi en la categoria interiors és habitatge a la fàbrica Can Descalç, d'Estudio Alem, Paula Navarro i Felipe Núñez. La casa es torna a habitar i s'adapta a un nou programa que s'hi suma de forma harmònica. Sense esborrar les empremtes, com una veladura, sembla una capa més que a cada espai depara una sorpresa. Fins i tot el color profund dels banys hi contribueix. Els elements, com les finestres, portes o vigues, a vegades recol·locats, revelen el pòsit de la seva història i els materials hi remeten. El premi al senyor Agustí Serra Monté, director general d'Ordenació de Territori i Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, als arquitectes Paula Navarro i Felipe Núñez i als promotors de l'obra. Si vols dir unes paraules. Bueno, enhorabuena a la resta de seleccionats perquè les obres eren extraordinàries i agrair sobretot al jurat per permetre'ns que una obra molt simbòlica per nosaltres, perquè va ser la primera obra construïda com a estudi, hagi arribat fins aquí. O sigui que gràcies.
Continuem amb la categoria rehabilitació. Categoria rehabilitació. Els seleccionats són... Petita rehabilitació, de Bjørn Hinnars. Nou tanatori a Girona, de Plasencia Arquitectura. De garatge a jardí, de Barbacana Taller d'Arquitectura. Dirk i la fàbrica de xocolata, d'Anna i Eugeni Bach. Rehabilitació d'immoble al barri vell de Girona, d'Àlex Civils. El cosidor, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. La casa del demà, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Escala Galeria, de Com es pon Arquitectes. Estudi per a una dissenyadora, de Marc Gispert Arquitecte. Rehabilitació al nucli antic de Sant Feliu de Guíxols, de Casa Estudio Arquitectura. La casa Zariquiei, d'Estudi Arquitectura Toni Gironès. Simbiosi, de Racer. Menció del jurat. Rehabilitació d'immoble al barri vell de Girona, d'Àlex Civils. Rehabilitació d'una casa al centre històric de Girona, en què s'hi implanten amb delicadesa l'ascensor i les instal·lacions i s'hi incorpora el pati de llums com a paisatge interior dels habitatges, amb un tractament atrevit de parets i finestres. Lliura la menció al senyor Joan Sánchez, CEO de Vidresif, a l'arquitecte Àlex Civils i als promotors de l'obra. Menció especial del jurat. La casa del demà, d'Arnau Vergés. Adaptació que reivindica la casa existent, en un es found com a actitud i amb un important segon pla de recursos afegits. Subtil enllaç de la casa amb el jardí. Es reinterpreta una antiga galeria i s'estén pel jardí per incorporar els annexos en una barreja de reixa i gelosia amb la textura i la minuciositat de les antigues fusteries. Lliura la menció especial la senyora Montse Arnau de Compac, a Arnau Vergés i als promotors de l'obra. El premiat en la categoria rehabilitació és... Nou tanatori a Girona,
de Plasencia Arquitectura, Adriana Plasencia i Alexa Plasencia. Davant el difícil repte d'ubicar un tanatori en un polígon industrial, l'edifici mostra una síntesi excel·lent entre la volumetria pròpia d'una nau, que rehabilita, i la presència solemne que requereix la seva funció. I ho fa amb un elegant i auster tractament de materials ordinaris, treballats amb molta cura, que resolen la façana amb una gran dignitat. Lliurarà el premi el senyor Quim Costa, degà electe del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a les autores Adriana Plasencia i Alexa Plasencia, i el promotor de l'obra. Gràcies. Estem, bueno, Alexa i jo, molt contentes d'aquest premi, que no ens esperàvem. Molt contentes d'estar aquí. Moltes gràcies a tothom, al jurat, als arquitectes que també han participat, al Guim per ser el nou degà del col·legi, que el company meu de carrera i bon amic. I moltíssimes gràcies i felicitats a tots els premiats i els que heu participat en aquesta festa de l'arquitectura. Gràcies. Per últim, passem a la categoria Arquitectures. Categoria Arquitectures. Els seleccionats són... Casa Canyes, d'un 2 Arquitectura Cooperativa. Galeria de Bosch, de Taller d'Arquitectura. Casa Ter, de Mesura. Casa Cadaqués, d'Arquitectura G. Casa Límit, de Taleia Arquitectura. Casa Nus, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Casa a Palau, d'Àlex Civils. Casa de Tartera, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Casa 1707, de Nord-est Arquitectura. Casa a Rodolfo, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Casa Lluerna, Anna Prats i Joan Valls, arquitectes. Cap Riells i Diabrea, de Com es Pon, arquitectes. Bloc 6x6, de Bosch Capdeferro, arquitectura. Gran Via 32, Josep Camps, Olga Felip i Adrià Felip. A l'abric d'un mur, d'Àgora Arquitectura. Menció del jurat. Casa Nus, d'Arnau Vergés. Exercici de sutura d'una illa en transformació, en què se segella de forma valent la mitgera d'un edifici de pisos amb el que queda d'un habitatge unifamiliar antic. Es resolen amb habilitat la seva integració amb l'exterior i de forma suggeridora els espais de l'interior de l'habitatge.
Lliure la menció al senyor Jaume Mas de Guzzini, a l'autor, Arnau Vergés i als promotors de l'obra. Mencions especials del jurat. Casa Ter, de Mesura, Benjamín Iborra, Jordi Espinet, Marcos Parera, Carlos Dimas i Jaime Font. Arquitectura vinculada a la tradició, però experimentant en la seva interpretació. Mescla de neoplasticisme i material en cru amb una investigació bellíssima de la textura. El pavelló de terra reposa sobre el terreny, entre el camp i el bosc, cap als quals es prolonga, i a través d'un eix que el travessa s'enllacen la bassa i el porxo interior. El cànon de l'habitatge en L ofereix, al final d'un ala, la sorpresa de l'ascens al volum en volta de la coberta, com un verd sol que s'eleva a l'extrem. Casa Cadaqués, d'Arquitectura G, Jonathan Arnabat, Jordi Ayala Abril, Aitor Fuentes, Igor Urdampilleta i Albert Guerra. Sintetitza en el seu nom les referències a què al·ludeix. Tant l'arquitectura més anònima de l'entorn, com la d'arquitectes que han deixat la seva empremta a Cadaqués, com Coderc o Correa i Milà. Integra casa i jardí en una geometria hexagonal, que s'escampa per la parcel·la i es prolonga a la piscina, incorporant-la a la traça general. La malla se suavitza amb l'articulació dels elements, les vistes creuades en tots els sentits i l'ordre aparentment espontani dels volums. Casa a Palau, d'Àlex Civils. Encertat maneig de l'escala en un programa d'habitatge espaiós i de dimensions àmplies, casant la dimensió i el confort, l'elegància i la discreció. Referències foses amb mestria en un conjunt d'espais, entre els quals hi ha un pati interior ben entrellaçats. La casa articula nivells, vistes i lloc i ofereix una amable trobada cap al carrer, deixant el garatge obert com a antesala i filtre de l'entrada. Lliure les mencions d'arquitectures, la senyora Nayara Toro de Jung, i demanem que s'acosti Benjamí Iborra, del despatx Mesura, els integrants d'Arquitectura G i l'arquitecte Àlex Civils, juntament amb els promotors de l'obra o de les obres. Finalment, anem a descobrir el premi en la categoria Arquitectures. El premiat en la categoria Arquitectures és... Bloc 6x6, de Post Capdeferro Arquitectura, Ramon Bosch i Elisabet Capdeferro. Música.
per ser un projecte de bloc d'habitatges en un barri nou en el qual s'investiga, s'arrisca i es respon de forma molt curosa al lloc i a moltes qüestions relacionades. Construcció-composició. La reforma la regeix l'estructura escollida, que es tracta exteriorment amb un elaborat treball de façanes en el qual es combinen la recerca en els acabats, l'elegància en els elements, l'adaptació a l'orientació, amb fusta a nord i metall a sud, i la cura en els detalls. Lliura el premi l'alcaldessa de Girona, la senyora Marta Madrenes, els arquitectes Ramon Bosch i Bet Capdeferro. Si voleu dir unes paraules, Ramon o Bet. Sí, moltes gràcies al jurat. La veritat és que ens sentim molt privilegiats que hagueu valorat la nostra feina d'equip. És la culminació d'un treball conjunt des de fa molts anys. I també enhorabona a tots els altres premiats. Jo, com que em faig gran i cada vegada sóc més patidora, aquesta nit m'he despertat a les 3 del matí pensant que si aquesta ocasió preciosa es produïa, seria maco dir algunes paraules que tinguessin una mica de sentit. I per tant, les llegeixo perquè són difícils d'improvisar. Tots els que som aquí crec que sabem la complexitat creixent que implica fer un projecte d'arquitectura i arribar a construir-lo. Més encara, si mires de dur a terme la teva feina amb una plena consciència en totes les seves fases i a totes les escales. I encara més, si mires de treballar tossudament en aquests temps tan tecnificats i accelerats per configurar un espai ple d'humanitat, que sigui capaç de contenir no només l'esperit del seu temps, sinó també un esperit de lloc que el faci acollidor i, amb sort, memorable pels qui l'habitin. Cada vegada que tens la sensació que t'has acostat a aquests objectius, penses que s'ha produït novament el miracle. I és un miracle cada vegada més gran i increïble, que requereix de la convergència de moltíssimes bones energies i també molts coneixements en una direcció compartida, perquè les dificultats són cada vegada més diverses i més grans. En tots els treballs que hem vist aquí, i en molts altres que no hi són, hi ha dipositats uns quants anys de les vides de les persones que els han fet possibles. Probablement, al fer-nos grans, cada vegada entenem millor l'immens valor que té aquesta acumulació de temps, de gent diversa i de les seves voluntats persistents per intentar trobar un sentit profund a allò que fan. El valor que té el desig de transcendir la pura necessitat per mantenir viva l'ànima de les coses. Aquesta voluntat és la que ens fa humans i probablement també materialitza l'esperança tenaç que necessitem per encarar totes les contradiccions de la nostra espècie i l'optimisme que ens cal per seguir proclamant la sort que tenim, malgrat tot, de poder intervenir en aquest nostre món tan fascinant i tan necessitat de bondat, d'humilitat i bellesa. Nosaltres, sobretot, volem donar les gràcies a totes les persones que varen fer i segueixen fent possible el miracle. Gràcies, pare.
abans de tancar l'acte, demanem a l'alcaldessa de Girona que ens dirigeixi unes paraules. Molt bon vespre, degana Degà, president del Col·legi d'aquí de Girona i director general de l'autoritat, membres de la Junta de Girona del Col·legi d'Arquitectes, mencionats, premiats, mencionades, premiades, famílies dels mencionats i dels premiats, que aquí en sou un munt. En fi, molt bona tarda a tothom. Primer de tot m'he d'excusar perquè m'agrada sempre ser extraordinàriament puntual, però avui vinc de fora de Girona, en què precisament s'estava fent unes jornades en què es parlava, hem treballat repensant les ciutats. No? A nosaltres, a Girona, a mi, me van demanar fa uns mesos si podia participar-hi. Ja havia dit que sí quan després vaig saber doncs, l'hora que es feia i me sentia una mica responsable de no anar-hi perquè jo era una de les ponents. No? I ens hi van convidar perquè ens consideren, des de fora, a Girona com a ciutat emergent. Ens han considerat ciutat d'èxit, ciutat que sobresortia sobre d'altres, ciutat que ens han preguntat i ens han fet explicar com és que hem recuperat tan ràpid, com ens hem recuperat tan ràpid des de la pandèmia en termes econòmics, per exemple, com és que tenim més empreses i negocis oberts ara, molts més que abans de la pandèmia, per exemple. És a dir, un munt de reflexions que m'han demanat que traslladés i així ho he fet. A vegades, des de fora, és més fàcil fer reconeixements, no? Que avui ens l'han fet a tota la ciutat, no a l'Ajuntament de Girona, a tota la ciutat en el seu conjunt, perquè la ciutat la fem tots. Però avui esteu fent una cosa que és molt important, que precisament no és esperar que els reconeixements vinguin de fora. Avui, des de la Junta del Col·legi, des dels companys, heu decidit fer un reconeixement a la resta de companys per visibilitzar l'enorme talent que tenim aquí. I això és molt important. Jo, de fet, abans de dedicar-me a la política, que sabeu que també era una professional liberal, doncs jo creia que no hi havia més gran premi ni més gran reconeixement que el que feien els teus propis companys i companyes. Per tant, el primer que vull fer és una felicitació immensa a tots els que heu estat mencionats i premiats perquè efectivament que ho facin els teus companys que coneixen bé les complexitats, dificultats i amor que es necessita i passió i compromís que es necessita per fer projectes com els que acabem de veure aquí, doncs és una satisfacció, jo crec que ha de ser enorme per als que heu estat mencionats. No? En segon lloc, agraeixo moltíssim a l'Elisabet Capdeferro, que s'hagués despertat aquesta nit, perquè efectivament doncs, ens ha adreçat unes paraules, evidentment amb molt de sentiment, ho hem pogut veure els que estàvem més a la vora, però la veritat que pagaven la pena que fos també el tancament d'aquests premis. I ens ha parlat d'aquest món de presses, però també ens ha parlat de l'humanitat. No? I ha volgut destacar això. Jo crec que també les dificultats del moment, però de com ens hem de reposar aquestes dificultats i mirar el futur amb optimisme, amb força i amb compromís. No? I jo crec que no podrien haver-hi un millor missatge que el que ens acabes de fer tu. Senyor Capdeferro, en deu estar d'orgullós, eh? De les... Enhorabona, enhorabona. I finalment, quan vaig a un acte d'aquest tipus en un col·legi professional, jo abans de dedicar-me a la política també havia estat presidenta d'un col·legi professional d'aquí, doncs no puc evitar, perquè crec que és imprescindible i moltes vegades ens n'oblidem, de fer un agraïment immens a totes les persones que estan al capdavant d'aquestes associacions professionals. Tant amb les presidències, amb els deganats, com amb les juntes en el seu conjunt. Perquè us ben asseguro que pel sou que cobren, doncs la feina és molta, eh? I el sacrifici és molt, i que treballen
de veritat que amb un compromís insubornable per millorar la professió i que moltes vegades no és gens agraït. I ho dic de veritat, quan parlem de voluntariat, a vegades tots ens imaginem d'altres tipus de voluntariats. I aquest és un voluntariat extraordinari i que fa molta falta. I que, per tant, jo vull felicitar i agrair que esteu vetllant sempre per als vostres companys, però que també esteu vetllant sempre per l'ètica de la professió i també esteu vetllant sempre perquè els projectes doncs, siguin projectes potents, fent formació, treballant al costat dels professionals. I això que moltes vegades doncs, no és prou reconegut, sempre que tinc ocasió miro de fer-ho i, per tant, moltíssimes felicitats perquè, tal i com deia el president Puigdemont, que sempre deia a Catalunya no tenim petroli, però el que tenim és molt de talent, moltíssimes felicitats per avui de nou visibilitzar l'extraordinari talent que tenim a casa. Molt bona tarda i enhorabona a tothom. Moltes gràcies, alcaldessa, i moltes felicitats a tots. Voldria donar les gràcies, en nom de la Junta Directiva de la Demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a les persones que han fet possible tant l'acte de lliurament com les diverses exposicions dels premis. Els participants, arquitectes i promotors que amb el seu esforç han fet realitat una arquitectura de gran qualitat que ens fa sentir orgullosos de pertànyer a les comarques de Girona. També volem agrair el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Girona, els patrocinadors principals Jung i Guzzini, els patrocinadors Compaq, Tecnal i Tissa, els col·laboradors Arcadi Pla S.A., Arquia Banca, Ascensor Serra, Bofi de Pàdova, Brancó Ceràmics, Germandat Nacional d'Arquitectes, Hotel Ciutat de Girona, IRSAP, Palaí Materials de Construcció, Plantalec, Tendència Girona, Terreal i Vidresif. També els mitjans de comunicació oficials, la comarca d'Olot, el Diari de Girona, l'Empordà, l'Hora Nova, el Punt Avui, Televisió de Girona, a les empreses Llopart i Restaurant Mimolet, i a les persones que sobretot han fet possible aquest acte. En Ferran Gasau per l'audiovisual, a l'Albert Cano i Marc Aliart d'Eumo pel disseny gràfic, a Robert Creixans i Josep Maria Prada de Fusteria Creixans i a David Llucià pels muntatges de les exposicions. I finalment, a tot el personal de la demarcació que ha treballat intensament perquè aquest acte d'avui fos possible. Especialment al cap de Servei de Cultura, en Francesc Aro, a l'equip de comunicació, la Vanessa Massip i en Jesús Navarro, a l'Alba García, a l'Adriana Vázquez i en Didac Franco. Gràcies també a tots vosaltres per la vostra assistència i tot seguit us convidem a la festa que tenim preparada aquí dalt del pati on podreu recollir el catàleg de tota aquesta edició. I res més. Demanem simplement als premiats que es quedin a fer una fotografia del grup i als seleccionats que podeu recollir el vostre diploma. I per acabar, us emplacem a la 25a edició dels Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona. Moltíssimes gràcies.